Heus aquí la cadira de pensar. És molt útil la cadira de pensar perquè ens permet ser crítics amb les coses i fer reflexions que tot sovint jo crec que val la pena dir-les. Doncs sabeu que hi ha qui diu allò de que tu projectes al món, allò que tu projectes al món acaba per retornar-te d'alguna manera. És com un mirall que et retorna la imatge davant seu. És com un bumerang que retorna a les mans de qui l'ha llançat. És com l'eco que reverbera a les muntanyes d'una vall quan crides. Doncs quan jo parlava d'esquizofrènia, em vaig adonar que apareixien moltes persones amb síndrome d'Asperger al meu voltant. I és que Hans Asperger i Eugene Bleuler, aquest últim inventor del mot esquizofrènia, tenen paral·lelismes en ser tots dos alemanys i estar al servei del règim nazi durant el segle XX. Doncs és ara, quan em permeto callar i guardar silenci, allunyar-me del soroll mediàtic i trobant refugi en la reflexió, que veig més clar que tot allò que invoques et retorna, i a vegades multiplicat. A més Asperger i més esquizofrènia, més estigma. Alerta! A menys psiquiatria, millor salut mental. Gràcies per la vostra escolta, us estimo a tots, totes i totis. A reveure!